Avui us presentarem el nostre PowerPoint sobre un experiment de filtració sòlid més sòlid. Ingredients. Sorra de platja. Cubell. Colador. Arròs. Començarem amb l'experiment. Primer pas. Agafem l'arròs i la sorra de la platja. El col·loquem dins del colador. Segon pas. Sacsegem el colador amb l'arròs i la sorra. Ara deixem que caigui la sorra al cubell i l'arròs es quedi al colador. Tercer pas. Comprovem que tota la sorra s'hagi caigut al cubell i que tot l'arròs s'hagi quedat al colador. Fins aquí el nostre PowerPoint sobre la filtració sòlid més sòlid. Val, anem a passar a la demostració. Som-hi. Ensenyeu-me els dos sòlids, sisplau. Sorra i arròs. Ok, doncs vinga, els anem a col·locar. Amb tranquil·litat. Què estàs fent, Adrià? Ficant l'arròs al cubell. Col·locant, eh? Molt bé. I ara, Berta? Posarem la sorra dins el colador. Molt bé. Vale, el següent pas, Marc? És sacsejar el colador perquè la sorra caigui. Molt bé, aquest verb, sacsejar, eh? A veure com sacseges. Molt bé. Lorena, finalment, què ha passat? Després la sorra s'ha quedat al cubell i l'arròs s'ha quedat al colador. I per què ha succeït això amb aquests dos sòlids? Perquè com la sorra és més fina, doncs amb el colador hem sacsejat i s'ha anat cap a baix. Doncs molt bé, moltes gràcies, eh?